Els contes de Beatrix Potter. Surt del mig, Mariona. A tu potser t'agrada mullar-te, però jo el que vull és arribar a la porta. Si no et sap greu. Pere. Sí, tens tota la raó. Hauria d'acabar aquestes cartes pels nens. Té. Mariona, no. Així no. Al revés. De pressa, Glòria, obre la porta de bat a bat. Pobre Martí. Es passa la major part del temps perseguint la Mariona perquè torni amb els altres ànecs o regirant les bardisses per buscar-ne els ous. Oh, Mariona. I què me'n dius d'aquell petit barret de palla que la Glòria va trobar a l'estany dels ànecs? És clar que allò va ser culpa d'un gat entremaliat. El conte d'Anton Marruix i la Mariona Riudecabres. Temps era temps, hi havia 3 gatets que es deien Mitena, Ton Marruix i Fometa. Tenien uns preciosos abrigalls de pèl i no paraven de fer tombarelles al marxapeu de la porta i de jugar al carrer. Quan es decidirà la senyora Cercanius a fer anar drets aquests gatets? No ho suporto més! Però un dia la seva mare, la senyora Vinceta Cercanius, esperava unes amigues a prendre el te i va anar a buscar els gatets per rentar-los i vestir-los abans que arribessin unes visites tan distingides. No et moguis, Fometa. T'entrarà sabó als ulls si no t'estàs quieta. Eixuga't les orelles, ara. Ben eixugadetes, No us mogueu d'aquí, vosaltres dos. Encara no hem acabat ni de començar. Puja aquí. Així, ben bufada. Estigues quieta. Oh, no et moguis. Així. Oh, en fi, ho haurem de deixar estar. Té un vestidet net per tu, posa-te'l. On t'havies ficat, Ton? Que fan molt de gat? On l'havia posat? Aquí. I ara tu, Ton. Valga'm Déu, no em pensava que haguessis crescut tant, fill. Ai, senyor. Aguanta la respiració una mica. Oh, mira. Haurem de sortir del pas com puguem. Ai, no puc respirar. No facis el ruc, Ton. No us embruteu la roba, mainada? No, mare.
Camineu amb les potes del darrere i no us acosteu al femer. No, mare! Ni a la Lali cloca-lloca. No, Ni a la mare! cor de porcs. Ah, i els ànecs tampoc. No, mare! Pugem per les pedres i ens asseiem a la paret de l'hort? Sí, si ens posem els vestits al revés no s'embrutaran. Va, no t'hi amoïnis. Ja l'agafarem més tard. On és en Ton? Encara és allà baix. Mira, espanya't, Tom. No pots anar més de pressa? Per l'amor de Déu, vosaltres tres un altre cop! Com hi ha Ton Marruix? Què diria la teva pobra mare si et veiés, suposant que et pogués reconèixer? Cosa que dubto. M'afavoreix molt, no trobeu? Senyor Jeroni Riu de Cabres, ens ajudeu a vestir-lo? Fumeta! Mireu si li podeu cordar els botons. Fa un matí preciós. Veniu, mirarem què fan des de dalt de la paret. Mare de Déu! Sembla mentida! No us puc perdre de vista ni un segon! Les meves amigues arribaran en qualsevol moment i esteu impresentables! Em feu avergonyir. Tanqueu-vos a la vostra habitació i no vull sentir ni volar una mosca! Oh, cosineta Cinta, Enriqueta, passeu. Bon dia, cosina Vinceta. On puc deixar la toca? Doncs ja la guardaré jo. Gràcies. Em vols donar el mantell, Cèlia? Em pensava que veuria la quitxalla. On som, Vinceta? Malauradament estan malalts. Sí? El xarampió. El xarapió? Sí, són al llit amb el xarampió. Què dius ara? Sí que em sap greu. Sí. Però no hi havia ningú. Quin soroll! Aquesta canalla ja estan fent de les seves. No havies dit que estàvem malalts? Amb el xarampió has dit, oi? Una mica més de pastís? Ai, senyor, ja em veig a can llum per barret. Ja em torna a venir el mal de cap. Pel que fa als ànecs, se'n van anar a l'estany i van perdre els vestits, així que es van ficar a l'aigua perquè no s'havien cordat els botons. I vet aquí que des d'aleshores encara els busquen. És clar que la Mariona tenia tan poca traça a buscar les coses com a amagar-les. No parava d'amagar els ous tan bé com podia, però sempre els hi acabaven trobant. Que n'ets de ximpleta, que no
No veus que no els podràs covar mai, els ous? Doncs jo vull, millor dit, provo de covar-me els meus ous, Rebeca. Però la dona del granger ho té prohibit. I a més, jo no tinc paciència per passar-me 28 dies asseguda al niu. Ni tu tampoc, Mariona. Els acabaries deixant refredar. Ho saps prou bé. Els covaré tota sola, encara que m'hagi de construir un niu ben lluny de la granja. Ara sabran qui sóc jo. S'hauran de disculpar. Oh, i tant que sí, que no tinc paciència. Baixam, ara. Oh, aquell bosc d'allà baix sembla un lloc segur. Clariana sembla el lloc ideal. Ai, mareta, quin cansament. Sec, sí, sec i amagat. Aquestes són les condicions mínimes. Potser entre les arrels d'aquest... Oh! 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 Senyora, que us heu perdut? No. Al contrari, tot el contrari, però us agraeixo moltíssim l'interès. No, sóc aquí pel niu, sabeu? El niu? Però benvolguda senyora, on és? Per l'emplaçament del niu en concret. Miro de trobar un lloc adequadament sec i arreserat per poder-hi covar els meus ous. Sí? Ves per on? Però estic segur que el corral de la granja... Sí, qualsevol podria pensar que aquell és el millor lloc. I no ho és? Ja no es pot dir, aquest ou és meu allà. La gallina m'exaspera. Es pensa que és l'única que té prou paciència per covar una niuada d'ous. Què s'ha cregut? Ai, caram, que interessant. M'agradaria trobar-me-la, aquesta lloc. Li ensenyaria a no ficar-se on no la demanen. Pel que fa al niu no hi ha cap problema. Tinc un bon feix de plomes al cobert de la llenya. Però sou molt amable, però no us voldria causar cap molèstia, cap... No, benvolguda senyora. No em molestareu ni poc ni molt. Podeu covar-hi tot el temps que vulgueu. Aquesta és la meva residència d'estiu. No trobaríeu el meu cava... La meva residència d'hivern tan còmoda ni de bon tros. Maria Santíssima! No havia vist mai tantes plomes juntes. N'hi deu haver prou per omplir 2 edredons. Són molt confortables, però... i perfectes per fer-hi el niu, tan calentones i tan seques. Ja us n'aneu? Per què no... No, ja he abusat prou de la vostra hospitalitat.
A més, els altres ja es deuen estranyar que trigui tant a tornar al corral. Però demà vindré una altra vegada a pondre més ous. Sí, esclar. Sí, més ous. I tant, benvolguda senyora. Estic segura que no podia deixar els ous en millors mans. Ho podeu donar per segur. No hi ha res que m'agradi més que els ous i els pollets. Serà un orgull per mi veure tot una vella niada al meu cobert. Oh, no hi ha cosa que em faci més il·lusió de veure. Paciència, paciència, amic meu. Paciència. La Mariona Riudecabres hi va anar cada tarda. Va pondre 9 ous al niu. Eren d'un color blanc blavós i molt grans. L'astut cavaller els admirava complagut. S'embadalia contemplant-los i comptant-los quan la Mariona no hi era. Demà tornaré per començar a covar els ous. Portaré un sac de blat de moro. Així no tindré necessitat d'abandonar el niu fins que els ous estiguin covats. Es podrien refredar. Senyora, us prego que no us molesteu a portar cap sac. Us proporcionaré civada. Però abans de començar aquesta tasca tan tediosa, m'agradaria molt poder-vos convidar. Què us sembla si fem un sopar nosaltres dos sols? Quina idea més meravellosa! Que amable, que considerat que sou! Us faria res portar unes quantes herbes de l'hort de la granja? Faré una truita deliciosa. Sàlvia, farigola, menta i 2 cebes. I una mica de julivert. Jo portaré el llarg pel farciment. Vull dir, per la truita. Sàlvia, farigola, menta, julivert i cebes de la cuina. Sí. La Mariona Riudecabres era molt curta de gambals. Sense sospitar res, va començar a arrencar bocins i més bocins de totes les herbes que es fan servir per farcir un ànec rústic. Per què les vols, aquestes cebes? I on vas cada tarda quan surts tota sola, Mariona Riudecabres? Doncs... resulta que no em volen deixar covar una niuada dels meus ous. Aquella gallina estufada i presumida es passa el dia criticant-me i malparlant de mi, fins al punt que la Rebeca, la meva cunyada, em va dir que jo no tindria paciència per covar durant 28 dies. A ella tant li fa perquè no els ha volgut covar mai, els ous. Continua. Per tant, vaig sortir a buscar un lloc secret perquè ningú no me'ls pogués prendre. I l'has trobat? Sí, he trobat una clariana molt amagada al mig del bosc i el cavaller que hi viu ha estat tan servicial. Un cavaller? Oh, i tant! Elegant, amb uns bigotis vermells distingidíssims i una preciosa i espessa cua. I és tan galant i educat. Escolta, on és exactament la clariana? I on està situada la casa d'aquest cavaller? En Kep va saber de seguida qui era el galant cavaller dels bigotis vermells. Va sortir corrents a buscar els 2 gossos guineuers que acompanyaven el carnisser. Em sembla que he trobat tots els ingredients que m'havíeu demanat. He posat la Entreu sal... a la casa així que hàgiu vist els ous. Ai, mareta... Doneu-me les herbes per la truita i feu una via. Sí, sí. I és tot.
Valga'm Déu, valga'm Déu, valga'm Déu! Oh, maleït sigueu! Em sembla que ja no el veurem més per aquí, aquest cavaller de bigotis distingits. Ai, mareta, ai, mareta! Ai, què faré ara, què faré ara? Ai, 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 mare meva! Mare meva! Oh, pobra dona. No, els meus ous, no! Au, Mariona. Hi ha coses que són inevitables. Vinga, val més que tornem cap al corral. És allà on has de ser. Els meus ous, tan bufons que eren. La Mariona va tornar cap a casa, plora que ploraràs, pensant en els seus ous. Em va pondre una altra niuada al juny i aquest cop els hi van deixar covar, però només en van sortir 4 en aquests. La Mariona Riudecabres va dir que era culpa dels nervis. Però no havia tingut mai prou paciència per covar.